Dano, nosaltres, a veure, estem treballant molt bé, no? I després de la derrota del Blanes ens vam sentir una mica malament. Personalment jo em vaig sentir també bastant malament, no vaig fer-ho massa bé, però bé, jo estic tranquil, no? Estic fent bé tot el que puc, entrenant a tope i molt content perquè aquí a casa ens semblava que ens costava una mica més, no? Guanyar els partits i avui hem consolidat aquesta porteria zero i molt content. Sí, no, la veritat és que l'Igualada estava molt ben plantat, no? També a la pista, i ja sabem que l'Alagi, oh, jo el conec, no? Del primer any que va estar amb mi aquí, i és un gran porter i ho està fent molt bé, no? L'Hockey Lliga. L'any passat ja van quedar en una posició molt bona, van entrar a la Copa del Rei, i aquest any també ho estan fent bé, l'altre dia van guanyar bé, així que l'Alagi ho ha fet molt bé i estic content per ell també. Sergi Pla, bueno, no, la veritat és que amb en Sergi també ens portem molt bé, no? Aquí, quan ve l'estiu, estem en el campus junts de monitor i ens portem molt bé. Ja a mig partit em anava dient que ja entraria, però jo li deia que no i al final m'ha sortit cara a mi i he deixat la porteria a zero.